Viuen entre nosaltres des de temps immemorials, encara que no els notem. Però sabem alguna cosa d'ells? Què fan? Ens miren? Ens espien? A què esperen? Quines són realment les seues intencions? Són els borrellons. Per tal de conèixer bé aquesta espècie, ens hem desplaçat al lloc preferit pels borrellons, i és una casa d'estudiants. Però abans hem de conèixer bé els nostres amics. Un borrelló es composa principalment de pols, pèls, terreta del carrer, caspa, àcars i cendra d'un cigarret. El principal enemic dels borrellons és la granera. Però això no era prou. I aleshores l'insaciable geni diabòlic dels humans ideà aquesta arma de destrucció massiva, la granera antiborrellons. Els borrellons es divideixen bàsicament en tres famílies: els de casa, els de desert i els de mèdic. Ara presenciarem l'apassionant procés de la formació d'un borrelló. Així és, amics meus, com es crea un borrelló. A poc a poc. La història dels borrellons és molt antiga. Els primers documents escrits els trobem a l'època sumèria, on la reina Nabucodonosor fa un inventari de totes les seues possessions, entre les quals apareixen 100 tones de borrellons que havia recopilat a través de duríssims impostos a la població. També trobem referències en la literatura sànscrita i en algunes civilitzacions xineses, però els grans coneixedors dels borrellons foren els egipcis. Amb el desert al seu costat, la lluita perquè no se'ls ompliren les piràmides fou encarnissada. Els grecs, en canvi, els consideraren com a semideïtats que representaven el pas del temps. Així en deixà constància el gran savi grec Heràclit, quan va dir: mai veuràs el mateix borrelló dos voltes. Ara ens acostem a un cau de borrellons. Actualment és l'època de cria i aquesta espècie aprofita els racons més foscos i amagats de la casa per criar. Baix d'este llit hem localitzat uns borrellons d'aproximadament uns 15 centímetres de diàmetre que cuiden de la seua llocada.
Ara faré un intent d'aproximació, però he d'anar amb molta cura perquè les femelles borrellones en època de cria són especialment agressives. Uf, ens ha anat d'un pèl. Hem arribat a un punt mort de la investigació. Així tot, Moixama Produccions sempre s'ha caracteritzat per arribar al fons de la qüestió. Que ningú oblide de comprar la revista abans de tornar a casa. Recordeu, compreu la revista Moixama. Compreu Moixama! Bé, com deia, Moixama Produccions ha aconseguit una entrevista exclusiva a un àcar de borrelló. I amb això arribem al final de la fabulosa aventura dels nostres amics, els borrellons. Gràcies, amics, això és tot. Adiós, muy buenas.